Fa 5 anys que el cor jove dels Països Catalans es reuneix una setmana a l'any a la colònia de Sant Pere. Allà posen a punt la unió de les veus i preparen un repertori que pretén recuperar autors de les terres catalanes. Els joves cantants pertanyen a corals de prestigi, tenen entre 18 i 26 anys i provenen de l'Alguer, València, Mallorca i Catalunya. S'ensenyen les pronunciacions correctes en els seus dialectes i preparen 2 concerts a l'any. El pròxim serà dia 21 al Monestir de la Real. Aquest any és de la consolidació dels cors jove, que s'ajuntarà al desembre amb l'Orquestra Jove dels Països Catalans per fer d'ambaixadors d'una cultura que uneix diverses regions. En una setmana hem de fer molta feina, no només de muntatge del repertori, sinó que hem de posar en comú diferents maneres de cantar, també diferents maneres de parlar, això ara ja en parlarem, per fer un sol instrument perquè soni com un instrument. I jo crec que entre la feina que estem fent tots, plegats ho estem aconseguint i el cor se n'està donant, i això és un dels plaers.